entrevistes 66 tornem avui per a parlar de cultura urbana. Tenim que parlar de l'Urban Skills, per a qui no ho conega. Tenim amb nosaltres a la regidora de joventut, Maria Baca. Gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies per convidar-me. Tercera edició, és tercera, d'Urban Skills. Sí. Ara parlarem d'ella, però la pregunta és obligada. Com estàs després d'estos mesos, més d'un any, d'incertesa, de pandèmia, sí. Com estàs, com em trobes? La veritat és que torna molta energia, jo em sent que moltes ganes de m'aprendre tots aquests projectes, no?, que teníem abans de la pandèmia, que en alguns casos no vam poder dur a terme, en altres casos vam intentar modificar el format per poder adaptar-lo a la situació, però la veritat és que molt contents, hi ha molta il·lusió, per exemple en el cas de l'Urban Skills, que no va ser possible l'any passat, haurà sigut la quarta edició, però bueno, tornem amb moltes ganes, com sempre, i això. Tercera edició del 27 de setembre al 3 d'octubre, per a qui no conega Urban Skills, així a trets generals, què és Urban Skills? Urban Skills va néixer, fixa't, d'un projecte de pressupostos participatius, va néixer de la participació ciutadana, en aquest cas d'un artista alcoià, que és Vincent Company, ell va fer la proposta, que va ser la més votada, dins de la despesa corrent, i al final des de joventut també hem intentat recolzar-lo i dur-lo pràcticament en la seva totalitat durant aquestes edicions, dur-lo a terme junt amb diferents artistes. El que es pretén és, en primer lloc, divulgar i donar a conèixer la cultura urbana, un moviment que tenim ahir, que tenim molta gent ací en Alcoi, que el que pretén és, a través de l'art, poder expressar que és allò que veu en la seva realitat. I a banda de la part pictòrica o artística, també forma part la part musical, que també en aquest cas tenim gent ací en el coll. És que Urban Skills, a lo millor pensem en la part soles grafitera, per dir-ho així, però és que també tenim altres moviments com el rap, tenim molt d'art, i ara parlarem. Però jo volia preguntar-te primer, perquè estem veient imatges de la passada edició, d'aixòs murals de gran tamany que ja reparteix per la ciutat, aixòs murals d'enguany on aniran? Perquè jo em pare a pensar i dic, no queden llocs, però sí, sí que en queden. Sí que en queden. Conta'ns un poc on aniran aquests murals. Estem intentant mantenir un poc la mateixa referència que a 3 anys, que convidem a 5 artistes de gran trajectòria nacional, jo diria mundial, perquè pinten arreu de tot el món, i aquests contactes els tenim gràcies també al nostre Vincent, a Càniz, que ell es maneja dins d'aquest moviment i es coneix a la perfecció. I per tant, enguany tindrem 5 més que estaran en la zona de Santa Rosa, per les Paules. Tenim un altre en el carrer Roger de Llúria, que està enfront de la Mutua Levante. Tindrem un altre en les pistes del camí, del centre de majors. I després l'Auxola, que també tindrem Àrits, que és també un artista superrelevant dins del panorama nacional i internacional també, i que segur que no ens deixa sense manejar alguna cosa per dins. Clar, és que són obres que com no es fan en un rato, per dir-ho així, quan comencen a fer-les, la gent que passa per ahir veu la maquinària, la grua i aquesta gent treballant en això, és que et quedes, és precís quedar-se bocabadat mirant uns minuts com fan, com treballen. Totalment, és que estem parlant d'artistes. En molts casos, si veus el currículum d'aquestes persones que venen, tots han estudiat com a mínim Belles Arts i s'han dedicat a d'això, en principi com un hobby, quan van començar més adolescents, però sí que tenen aquesta sensibilitat i aquesta professionalitat demostrable també, que són artistes i no van a fer 4 garabatos per molestar, i per tant és gent amb molta sensibilitat, no només a nivell estètic, sinó a nivell personal i social, també volen dir alguna cosa. Uns es basen més en envellir una zona, altres volen reivindicar altres coses, i jo penso que és realment interessant d'això, que uno passi i diga, és que això m'està dient alguna cosa, no em deixa indiferent, això és el xulo de l'art, penso jo.
els que no van a deixar indiferent en anomenar-los àrids, Musa 71, Royce 183, Laguna i Grace. No sé si ho ha pronunciat bé, sí, perquè, però són bé, els, sí, els artistes que estaran en aquests murals, sí, però també hi haurà concerts de rap. Eixe Fem Rap, sí, passant dels grafitis a la música, sí, vaig anomenar-los ja Lia Kali, King Kiamja, sí, El Virus i Anadi, sí, Ella Soritz i Jules. Sí. I si ho torne a dir mal, perdoneu-me. No. Eixe Fem Rap el dissabte 2 d'octubre a les 8:30 a la plaça Espanya. A la plaça Espanya, efectivament, com comentàvem, no? També és una part molt important, la part de musical, i per a dur a terme aquesta part està Elisabet Morales, més coneguda com a ZA, que també és una rapera d'ací d'Alcoi, i ella s'encarrega de, també de fer els contactes, i vam integrar el seu projecte, perquè Fem Rap és un projecte de, que naix de d'un col·lectiu també, d'Elisabet i altres companyes, i el que volien era visualitzar a la dona, a les dones raperes, que tenen molt a dir en aquest món que està molt masculinitzat i que les dones, per desgràcia, sempre han tingut un paper molt secundari i que bueno, jo penso que també les administracions hem de fer l'esforç i hem d'apostar per dur, no, en les nostres agendes culturals aquest tipus de moviments i manifestar, pues, que no hi ha una igualtat real en la música. Clar. Pel que estàs dient de les dones en el món del rap, per exemple, o per exemple, aquesta visió que jo crec que ara ja no es té tant, però que abans sí que es tenia, de que el graffiti era, com bé has dit, com una gamberrada, o tu creus que Urban Skills ajuda a que es veja el graffiti d'una altra manera, es veja que la dona també està en el món del rap i té molt a aportar? Creus que ajuda a això? Totalment. Penso que ajuda perquè al final dissipa molts falsos mites, no? I al final és algo que s'apropa a la ciutadania, perquè una de les coses de pintar al carrer i de fer-ho a nivell institucional apostant per aquests projectes és precisament això, no? El donar a conèixer quin és l'origen d'aquest moviment, no sols, com hem comentat, pintant, no? o llevant aquests estigmes, sinó també a través de la divulgació. També incorporem a estudiosos, no? Del graffiti, que tenen les seues tesis, que també n'hi haurà una xerrada en guany també, i una taula redona on podran compartir diferents experiències a través d'una associació que es dedica a la investigació. I penso que és molt important també donar visibilitat i apostar també per dur gent molt potent en aquest camp d'investigació que també està donant-se a nivell nacional. No? Precisament volia preguntar-te també per aquestes activitats culturals que van junt amb aquests murals o els concerts de rap, tallers, xerrades, tot això completa, sí, la programació de Urban Skills. Sí, es farà pràcticament en la seva totalitat en el CADA, i farem la projecció de diversos documentals també per, pues, això, per donar aquesta divulgació, no? I aquesta lectura que moltes vegades fem sense tindre la informació, no? Jo crec que això ajuda també a dissipar el que comentàvem abans i a informar més a la gent i a adentrar-la en aquest curiós món, que és molt bonic. I després també tindrem tallers de graffiti per als més xicotets, per als joves. I finalment, en el CCJ es farà aquesta xerrada. Primer es farà la inauguració de la presentació d'un llibre, i després, pues, farem la taula redona en la que presentaran diverses investigacions al voltant d'aquesta temàtica, i es farà una taula redona en la que el públic, pues, també podrà participar, fer preguntes i adentrar-se en aquest festival també. Tindreu alguna sorpresa amagada per ahir? Alguna sorpresa n'hi ha que ja direm més endavant. Ja m'imagino que, sí, que sempre amagueu alguna cosa. Sí. Ja per últim, la gent que vulga participar en aquestes xerrades, tallers, com pot fer-ho, com pot adreçar-se a vosaltres? Pues sí que dir-los que estiguen atents a les xarxes, tant al Facebook d'Urban Skills com a les xarxes de Joventut Alcoi, que ahir anirem introduint tota la informació, els horaris i les dades per a la inscripció, sobretot en els tallers,
i també les xerrades, perquè pues, bueno, hem de mantindre uns aforaments encara, però bueno, que estiguen atents i anirem donant tota la informació. Que estiguin atents a tot el que estàvem veient en aquesta pantalla, aquestes imatges de ara sí. mateixa dels concerts, també sí. d'aquests murals, que estiguin atents, quan, sobretot a la creació del mural, perquè és una uh-huh. cosa molt, molt curiosa. Sí. Maria Baca, moltes gràcies per estar així amb nosaltres, contar-nos aquesta tercera edició d'Urban Skills, que tenim moltes ganes de que arribi ja. Moltes gràcies per convidar-me. I ja sabeu, Urban Skills, del 27 de setembre al 3 d'octubre, aixòs murals, aixòs concerts, aixòs tallers, xerrades, tot al voltant d'aquesta mostra de cultura urbana. Moltíssimes gràcies per estar allà amb nosaltres.